dijous, dia 2 de febrer. I el primer punt és aprovació de l'acta de la sessió anterior. Qualque cosa a comentar per part del grup més a l'acta de la sessió anterior? Per part del PI? Per part del Partit Popular? I d'això dona per aprovada l'acta en els termes que s'ha presentat. Passam al segon punt, que és aprovació del compte general de l'any 2015. Varen rebre una carta de la sindicatura de comptes, de la qual don coneixement aquí en aquest plenari, perquè rendissin comptes dins els terminis establerts legalment. Això era abans de novembre de l'any 2016. Davant d'una impossibilitat per part dels serveis que donen suport en aquest Ajuntament, el sistema informàtic va haver de menester uns canvis i no va ser possible el fet de presentar-ho per part d'aquells ajuntaments que tenen dependència del Consell de Mallorca, i ens han retrasat un poc més en l'aprovació definitiva del compte general. Però duim aquesta aprovació, que ja va ser determinada per comissió fa un temps i que ha estat a exposició pública, i no me consta, secretari, que hagin rebut cap tipus de rectificació o esmena o aclariment. Acabat avui el termini, poden passar a aprovar el compte general de l'any 2015 en els termes que va ser determinat a la comissió informativa corresponent. Vots a favor del compte general de l'any 2015? Vots en contra? Abstencions? I d'ahir queda aprovat el compte general de l'any 2015. Passam al tercer punt, que és aprovació dels plecs de clàusules administratives de sobre construcció de depòsit municipal d'aigua potable, que defensarà el portaveu del Partit Popular, Miquel Santandreu. Bon vespre a tots i totes. Com ho heu vist a l'ordre del dia d'aquesta sessió plenari ordinari del mes de febrer, duim a aprovació quatre plecs de presadjudicació de quatre obres diferents. Totes elles fan referència, tots els plecs estan sobre la modalitat de contracte d'obres negociats sense publicitat, tramitació ordinària. El primer d'ells, que correspon en el punt 3 de l'ordre del dia, és la construcció, com tots sabeu, d'un depòsit municipal d'aigua potable a l'aparcament de l'unitat sanitària. Com he dit, se proposa en aquest plec un procediment negociat sense publicitat, tramitació ordinària, en la diferència de que se preveu la constitució d'una mesa de contractació, que malament no sigui necessari, pues, ho incluïm per tenir més punts de vista i oferir més garanties per l'adjudicació, tant per els patrers com les empreses que se presenten. Les característiques d'aquest contracte són, primer de tot, el pressupost de sol·licitació són 73.094 euros i va exclòs, 15.330 euros d'IVA, i que això, tot això fa un total de 80.331,14 euros. El termini d'execució d'aquest projecte són 2 mesos, té una garantia de 12 mesos i no fa falta acreditar la categoria en els qui vulguin participar. No està prevista la revisió de preus i s'estableix una garantia provisional d'un 1% i una garantia definitiva per l'adjudicatari del 5%. En quant a els aspectes de la negociació, he dit que s'admeten millores i que l'oferta econòmica se valora en 55 punts. El preu de les millores, o sigui, l'oferta de millores se valora en 40 punts. Tot això fa una suma de 95. De 95 punts. Llavors hi ha un altre aspecte tècnic que a proposta del Consell Insular s'han d'incloure en aquest plec, que són la minimització de la generació de residus, o sigui, quan la seva reutilització, que se puntuen en 2 punts. Si l'empresa té més de 50 persones treballadores, ha de comptar amb un 2% del lloc de feina per a persones amb discapacitat. Aquest requisit és necessari, però no puntua. I si l'empresa ha de contractar personal per dur a terme l'obra, almenys una d'aquestes persones s'ha de trobar en risc d'exclusió social. Aquesta persona serà derivada per serveis socials municipals.
El punt per persona i més de, que se contracti per dur terme aquest, aquest contracte són dos punts amb un màxim de 4 punts. Tot això fa una puntuació total de 101 punts. I, no, i són 101 i no són, 5, i no són 100 en redó perquè trobant que l'oferta econòmica no ha de baixar en cap cas de 55 i com que se donen dos punts per als requisits tècnics és impossible quadrar la xifra a 100. Tots aquests treballadors, perdó, tots aquests projectes estableixen una clàusula que és que s'han de complir escrupolosament els terminis d'execució i d'acabament de les obres perquè es cobra de la subvenció per part de l'Ajuntament depèn de que se complisquin aquests terminis. Per tant, si l'empresa no complís aquests terminis, hauria de retornar, bé, no cobraria i hauria de retornar les certificacions que se li han avançat. Per això, si durant el termini de les obres els tècnics de l'obra, els tècnics que tutelen de qualque manera l'obra, veuen que aquest retras pot derivar en un incompliment definitiu, se li pot exigir a l'empresa una fiança del 100% del valor de l'obra. Per part del grup més? Sí. Bé, nosaltres creiem que on posa finançament conjunt s'hauria d'especificar que bé si és de l'Ajuntament o si és un 100% finançada pel Consell de Mallorca i després sí que vos volíem agrair el canvi de tarannà que heu tingut dels plets anteriors que venien duent en aquesta mesa durant tant d'anys on sempre volíeu incorporar el 70% de l'oferta econòmica i la resta per millores. Per tant, agraïm aquest canvi que heu tingut perquè considerant que tots els dobbers que venen d'administracions superiors han de quedar petra en benefici de tots els petres. Una altra cosa que no entenem massa bé és perquè duis un plet de clàusules administratives quan no és necessari en aquest plenari, quan en aquest plenari en cap moment s'han duit les obres. En aquest plenari només se varen acordar les modificacions o se varen dur plenari les modificacions en el pressupost i després se va donar com un punt per assabentar la gent de que hi havia aquestes obres que se durien a terme. Per part del Partit Popular? Sí. Jo troc graciós aquest comentari. La veritat és que no tocaria ser graciós, però una vegada hi va haver un entrenador de futbol que se va queixar perquè l'àrbit havia encertat. Ai, l'entrenador contrari, en aquest cas l'entrenador del Madrid va dir que hi ha tres classes d'entrenadors. Uns que no comenten els errors de l'àrbit, uns que els recomenten quan s'equivoquen i un altre, que només és un, que se queixa fins i tot quan t'acerta. Per tant, una persona que du en aquest pleno aprovació perquè l'equip de l'oposició pugui dir la seva. O sigui, ofereix més garanties de participació, no entenc molt bé perquè se queixen d'això. Però vamos, és igual, ho sabem que ho podríem fer directament, ho sabem que ni siquiera teníem per què constituir una mesa de contratació. Però com que nosaltres teníem una altra tarannà, inclús a la comissió informativa, vàrem oferir la possibilitat de que un membre de l'oposició pogués assistir en aquesta mesa de contratació, cosa que mai l'equip del PSM havia tolerat, mai havia convidat, ni mai havia permès la participació dels regidors de l'oposició a la mesa de contratació. Això se diu garanties, això se diuen transparències, això se diu un tarannà totalment diferent en el que s'havia mostrat en aquest ajuntament durant 20 anys. I pel que fa referència al finançament conjunt d'altres administracions, no tenim cap inconvenient en posar-ho, però jo també vull recordar una cosa. Em pren mostra dels plets que presentàveu vosaltres i la legislatura passada veig que no hi havia aquest matís. I era una altra administració també que subvencionava les obres. Per tant, benvinguts en aquest canvi de tarannà. Res més. El segon torn d'intervenció per concloure la part de vot del grup més. A la comissió informativa se mos va donar possibilitat de ser vocal i nosaltres aquí no venim a queixar-nos, simplement vos han donat l'enhorabona perquè heu canviat el tarannà, perquè demanàveu un 70% de baixes econòmiques quan en aquest moment estàu donant més prioritat a les millores. Per tant, entenem i vos donant l'enhorabona que creus que els dobbers que venen d'altres administracions van en millora de tots els P3 i per això no s'ha de fer una baixa econòmica a les empreses que tiren per licitar. Per tant, no venim a queixar mots, sinó donen vots l'enhorabona pel canvi de tarannà important que teniu perquè els dobbers arribin a tots els P3.
Sí, per concloure les portaveus aquí de govern. Sí, jo quan comparava aquest exemple, ho deia, perquè vosaltres vos queixau que ho duem menys poder i deies que anem part que ho hi duguem. I ja t'estic dient que ho duim menys poder perquè tinguem més garanties tots, perquè la gent ho pugui saber, perquè vosaltres pugueu donar l'opinió. Això és l'única rectificació, i si això no estàu contents, bé, bueno, jo no ho entenc, la veritat. Sí, ja, res més. Gràcies a tots. I antes de passar a votació, només una rectificació respecte a la intervenció inicial que ha fet el portaveu de l'equip de govern, que és vàlid per altres plets, però no exigim el 100% com a val en cas d'incompliment en aquest plec, motivat perquè aquest no té un pla d'execució, així com tenen dos dels que venen ara, que és el de la sectorització i el de telelectura, que venen per una altra via de finançament. Aquí no ho hem exigit i, per tant, demanaria que no costés amb acte perquè l'article corresponent de l'exigència i de la val en cas de no compliment en aquest plec no correspon, en el plec de depòsit. I fer la menció a que totalment d'acord a que s'incorpori el finançament conjunt per part d'altres administracions i que, a més, vos vàrem oferir la possibilitat, perquè jo crec que els garantistes, fet de venir en el plenari, explicar tots els patrers com feia compte el licitaró, convidar en els diferents grups que puguin assistir a la mesa de contractació i, a més, vos vàrem oferir mà estesa per si volíeu presentar dins el llistat d'empreses que des de Patlia enviarem la convidada, vos deim que vosaltres també hi podeu participar, perquè sabeu que poden participar d'aquest concurs aquelles empreses que rebin la convidada en el sistema de negociat sense publicitat. Per tant, fetes aquestes apreciacions, passam a votar. Vots a favor de l'aprovació del plec de clàusules administratives per la construcció del depòsit municipal d'aigua? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt 3. Passam al punt 4, aprovació del plec de clàusules administratives d'adequació interior pavelló cobert poliesportiu una capitana. Aquest és el segon dels plets que se duen a la sotmetent aprovació d'aquest plenari. Fa referència a l'adequació del pavelló del poliesportiu una capitana. És un contracte d'obres negociat sense publicitat, com he dit abans, tramitació ordinària i també amb una mesa de contractació eminentment tècnica, com l'altra, formada per el Balba com a president, el secretari, l'arquitecte i un altre tècnic municipal. Per tant, veig que hi ha una predominància de tècnics davant els polítics. El contracte té un pressupost de 172.015,40 euros i basclòs, amb un IVA de 30.962,77 euros, i tot això fa un total de 202.000 euros, 978,17. El termini d'execució és de 3 mesos, no s'exigeix la solvència, tampoc s'exigeix la classificació dels contratistes, a proposta del tècnic municipal, de l'arquitecte i del secretari, i s'estableix una garantia provisional d'un 3% i una definitiva d'un 5%. Se permet la presentació de millores, com a l'anterior, l'oferta econòmica se valora en 60 punts, la base temerària s'estableix en un 10% i es preu de les millores a les quals s'adjuntarà una valoració detallada, té una valoració de 35 punts. Les empreses que presentin un pla ambiental d'acreditació del certificat EMAS o equivalent o de sistemes de gestió ambiental basades en normes europees o mediambientals tindran una puntuació addicional de 2 punts. Si l'empresa, com abans, té més de 50 treballadors, ha de comptar amb un 10% d'un lloc de treball per persones amb discapacitat. I la minimització de la generació de residus com la seva reutilització o reciclabilitat té una puntuació addicional de 3 punts. En cas d'empat, el nombre de treballadors amb discapacitat superior a un 2% desfarà aquest empat per l'empresa que compti amb aquest nombre de treballadors amb discapacitat. I
com l'anterior, que no ho he dit, s'admet la subcontratació i les penalitats són que en cas d'incompliment total de l'obra, del termini de l'obra, no se pagarà la part que l'Ajuntament quedi pendent i s'hauran de retornar les certificacions pagades. I res més, és bàsicament molt prescut a l'anterior. Per part del grup més? Repetir el mateix, torno a vos donar les gràcies perquè no doneu tanta importància com sempre deu a l'oferta econòmica perquè considereu que els dobbers han de quedar petra quan venen des d'altres administracions. Gràcies per part del partit, del grup de govern. Idò, i podem passar del segon torn i passar a votació. Vots a favor d'aquest projecte d'adequació de l'interior del pavelló cobert per l'esportiu una capitana per l'aprovació de plets. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, idò, aquest plec de clàusules administratives. Passam al punt 5, que és també l'aprovació del plec de clàusules administratives de l'implantació de la telelectura de comptadors en el municipi de Petra. Estan també amb un altre contracte d'obres, negociats sense publicitat, tramitació ordinària, amb una mesa de contractació en la mateixa composició que els anteriors. Té un muntant econòmic de 141.797,27 euros, amb un IVA de 29.777,43, el que fa un total de 171.574,70 euros. El termini d'execució d'aquest projecte és de 5 euros, de 5 mesos. No s'exigeix qualificació dels contratistes. L'import de la garantia provisional en aquest cas és d'un 3% i la definitiva d'un 5%. S'admeten, com en els anteriors, variants i millores i la puntuació dels aspectes econòmics de la negociació són l'oferta econòmica 60 punts, el preu de les millores 30 punts i l'escurçament del termini 2 punts, per més de reducció, màxim 6 punts. Les empreses que presentin un pla ambiental o d'acreditació o certificat EMAS o equivalent o de sistemes de gestió ambiental basat en normes europees o mediambientals també tindran una puntuació de 4 punts. En aquest cas, s'estableixen unes penalitats en cas de que el contratista no acabi l'obra en termini i, per tant, se li podran executar la garantia que tingui i exigir-li que torni les certificacions que ha cobrat per anticipat. En aquest moment, també, el director de l'obra, quan prevegi que l'adjudicatari no va complir el termini d'entrega establert, se li requerirà que presenti un aval bancari del 100% del preu de l'adjudicació. I res més. Sí, com deia abans, a la ratificació del punt 3, aquest plec sí que té, i és pròxim també, aquesta penalització del 100% de l'aval, perquè, com sabeu, venen finançats en gran part per dobbers del Consell de Mallorca i mos limiten de que dia 31 d'agost s'obra d'estar acabada i ha d'estar correctament justificat davant del Consell de Mallorca. Per tant, si el contratista que resulti adjudicatari no acabés en plaç, podria incórrer amb una responsabilitat econòmica per part de l'Ajuntament i el Consell no dona molts dobbers aquí a l'Ajuntament de Petra. Per tant, el que volem és posar els peus plans antes i dir que hauran de presentar un aval bancari si el director de l'obra té dubtes de poder complir o no. Per part del grup més? Aquí crec que torna a faltar el finançament conjunt i tornar a agrair el mateix, tornar a agrair aquest canvi de tarannà vostre, que no apliqueu el 70% per l'oferta econòmica i que deixeu que tots els dobbers que venen d'altres administracions quedin en benefici de tots els petrers. Gràcies per part del Partit Popular. Sí, en aquest cas crec que ha estat un error, perquè han copiat exactament els plets que venia presentant l'equip de govern de la legislatura passada i no feia constància en cap moment d'aquesta especificació de que el projecte venia finançat en dobbers de tots els mallorquins d'una altra administració.
Sóc que ens hem equivocat, partíem molt de com ho feien abans. A partir d'ara mirarem de fer constar que aquests dobbers venen finançats, aquest projecte venen finançats per altres administracions. Moltes gràcies per suport. Per tant, incorporam el tema del finançament conjunt. Si té qualque cosa més, si vos pareix, podem passar a votació, l'aprovació dels plets de clàusules administratives per a implantació de la lectura de comptadors en el municipi de Petra. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, idò, també aquest plet de clàusules administratives. Passam al sisè punt, que és aprovació del plet de clàusules administratives per sobre de la sectorització i implantació de telecontrol de la xarxa d'aigua potable municipal. Aquest és el darrer dels quatre projectes, dels quatre plets que se duen a aprovació en aquest plenari. També fa referència a un contracte d'obres en modalitat negociat sense publicitat, tramitació ordinària, amb una mesa de contractacions en mateixa composició que els altres tres projectes precedents. Té un muntant econòmic, en aquest cas, de 96.202 euros, amb un IVA de 20.202,45, el que fa un total de 116.404,62 euros. El termini d'execució, en aquest cas, és de 5 mesos, amb una garantia de 12 mesos, no s'estableix cap tipus de classificació ni de solvència, tampoc revisió de preus, una garantia provisional d'un 3% i una definitiva d'un 5%. Se permet la subcontratació i s'admeten, com no pot ser d'altra manera, millores. Els aspectes de la negociació són una oferta econòmica de 62 punts. Aquí veig que en els plets, almenys els que ja tenen, no sé si és que han passat a la oposició, l'arquitect secretari diu que se valorarà en 60 punts l'oferta econòmica presentada a l'Ajuntament, hauria de dir 62, hauria de dir dues vegades 62. Bueno, en tot cas s'entén que... La pàgina 6. 62. Per a sumar 100. S'adora, puc continuar, Francisco? Sí, continua. L'oferta econòmica, dic, són 62 punts, les millores s'adoraran en 30 punts i l'escurçament del termini en 2 punts per cada mes de reducció del mateix, amb un màxim de 6 punts. Les empreses que presentin un pla ambiental o acreditació de certificat EMA o equivalent o de sistemes de gestió ambiental basat en normes europees o mediambientals tindran 2 punts més. En aquest cas, com és anterior, també desfarà l'empat, en el cas d'existir, l'empresa que tingui més treballadors amb discapacitat, en tot cas superior a un 2%. Com he dit abans, permet la subcontratació i s'estableixen exactament les mateixes penalitats que l'anterior en cas de no complir en els terminis. Primer de tot, va retornar els avals i segona, si en el transcurs de l'execució de les obres se té la sospita que no se podran complir en els terminis acordats en el corresponent contracte, se podrà exigir la constitució d'un aval bancari del 100% del preu de l'adjudicació. Exactament el mateix que els anteriors. Gràcies, Miquel. Per part del grup més? El mateix que els altres punts. Agraïm-vos que no apliqueu el 70% per l'oferta econòmica i que deixeu que tots els dobbers que arriben d'altres administracions els disfrutin el P3. Gràcies a la part de veu de l'oposició. Per part de l'equip de govern, qualque cosa més a esmentar? No. I d'anar a aprovar aquest darrer plet de clàusules administratives. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, idò, es punt des de replec de clàusules administratives. Passam en el setè punt, que és aprovació del conveni col·lectiu del personal laboral. Com sabeu, des de fa molts anys venien reclamant el fet que l'Ajuntament de Petra disposés d'un conveni laboral amb els treballadors que afecta a la brigada municipal, en el personal de neteja, a l'arquitecte i a la bibliotecària. Aquesta gent no tenia una regulació dins un conveni perquè l'Ajuntament mai havia tingut un conveni laboral
i des de que vàrem accedir en el govern ara fa un any i mig, vàrem establir negociacions a dins del marc legal oportú per tal d'intentar arribar a acords i que fos possible. Avui duim aprovació en aquest plenari el primer conveni en el personal laboral d'aquest Ajuntament, allà on establim unes bases principalment en el concepte de triennis, o sigui, aquells que duen més anys fent feina en aquesta administració veuran incrementada la seva nòmina en el concepte de triennis, i s'ha agafat un preu per trienni segons els mateixos preus que paga el Consell Insular de Mallorca, que és l'òrgan municipal superior que ha agafat com a referència. Regulant també el tema de vacances i permisos, establint que el període principalment allà on s'han de disfrutar les vacances del 15 de juny en el 15 de setembre, i els dies que no se puguin disfrutar aquí tindran un plus de bonificació, igual que també aquells treballadors que hagin prestat més de 15 anys tindran un dia més de vacances, i que els de més de 20 anys en tindran dos dies més, amb una taula que també heu pogut veure. Però també inclouem una clàusula específica per a la conciliació de la vida laboral i la familiar, i regulam el tema de la disponibilitat, com s'ha de pagar en cas de que una persona no se'n pugui anar de Petri, ja hi tenim temps de resposta, perquè hi pugui haver festes patronals i se necessiti tenir qualcú disponible, o per urgències en determinats temes, per exemple, d'aigua. Igual que també com s'han de pagar les hores extres amb horari laboral o amb festiu, i el màxim d'hores extres que estableix la llei en quant a 80 hores setmanals. I després també el darrer punt és el tema del vestuari que s'entrega en la periodicitat que també heu vist en el quadre annexa en quant a la roba de feina. Per tant, jo crec que és una bona passa el fet de que el personal laboral de l'Ajuntament tingui un conveni que estableixi la relació entre empresa i treballador, i trobant que hauria d'haver arribat abans. Per part del grup més? En aquest conveni, en el capítol 3 de la jornada laboral, mos marca que posa sirà de 37 hores i mitja, i en canvi quan diu com s'estableix aquest còmput és de dilluns a divendres de 8 a 15. Per tant, surten 35 hores quan diu que seran 37 hores i mitja. Quin article? Ai, perdó. Després, sí que és vera que has dit que enteníeu que les vacances s'havien de fer entre dia 15 de juny i dia 15 de setembre, si no se bonificarà amb un 33% de dies que disfrutarà més. Per tant, són 8 dies més que el treballador, si no pot disfrutar dins aquest temps, tindrà 8 dies més de vacances. Després sí, en quant a l'apartat dels permisos retribuïts, hi ha un apartat que posa per naixement o adopció d'un fill, són 15 dies en concepte de paternitat. L'article 37 i 48 de l'Estatut dels Treballadors ja diu que un pare pot tenir 28 dies. No sabem, s'hauria d'especificar si tindrà 15 dies més 28 o només podrà anar en els 28 dies i no tindria aquests altres 15 dies. Després, quan va a l'apartat de llicències, que són en quant xerrant de malalties, aquí sí que no entenem massa bé, perquè un treballador quan està malalt no ha de dur el certificat metge corresponent quan du qualsevol treballador de Mallorca o del món. En aquest moment deies que tindria 3 dies que no em porta dur cap certificat de baixa, però que sí, a partir d'aquests 3 dies sí que està obligat a presentar la baixa corresponent del metge. Vull dir, no entenem el perquè, perquè qualsevol treballador en el moment que se posa de baixa el metge li dona la baixa, ja sigui el primer dia, el segon, el tercer o el quart. I després sí que vos demanaríem que eliminàssiu llenguatge sexista quan xerrau de professions. Xerrau de PO de brigada i després posar una netejadora. Vos agrairien que poràssiu personal de neteja i sobretot que equiparàssiu el sou de la netejadora, que en aquest moment vos demanant que poseu personal de neteja en el sou del PO de brigada.
Gràcies, he anat apuntant els temes que anaves esmentant. Les hores de les 37 hores i mitja, jo vaig partir negociant de 40, m'han dit que era impossible. Vam acabar posant les 37 hores i mitja, quedant clar que s'ha de distribuir la jornada dins les 37 i mitja. Per tant, si vos pareu, poden rectificar això, posant que començaran abans, o sigui, que la jornada se començarà entre les 7 i les 3, i per tant aquí ja veurem si se fa mitja hora menys antes o mitja hora menys es migdia. Si una normativa superior dona més dies, lògicament que s'aplicarà aquesta normativa superior més dies de 28 com des de paternitat. Lògicament no són additius i no se sumen. I lo de justificar les baixes els haurà de justificar maldament. El primer dia, si no està malalt, si està malalt i no ho pot dur, no t'haurà de dur la baixa el primer dia i la t'haurà amb posterioritat. Si va més enllà de 3 dies. I lo del personal de neteja, jo el llenguatge sexista el poden canviar i no està jo que l'he introduït i per tant podrem fer aquestes rectificacions pertinents abans d'enviar-lo a publicació definitiva en el butlletí oficial de les Illes Balears. I els sous s'han agafat els sous que hi ha en aquest moment. S'equipararà el sou? No, s'han agafat els sous que actualment estan vigents. Com sabeu, el personal, si no ho sabeu, ja ho puc dir, que el personal de neteja i la portaveu del grup més ho sap, va tenir un increment de retribucions el darrer any de legislatura passada d'una manera important per part de l'anterior equip de govern. L'increment el podria explicar la portaveu perquè és qui el degué negociar, però no em va fer coneixedor el plenari. Va tenir un augment important, però perquè fa més hores. Per tant, feia 6 hores i va passar fent-ne més. Per tant, nosaltres aquí l'únic que demanem és que el personal de neteja s'equipari en sou en el PO de brigada, independentment de que si el personal de neteja només fa 6 o 7 hores tingui la part proporcional. Però sí que la base computable sigui el mateix, perquè en aquest moment no s'entén perquè un PO de brigada cobra més que un personal de neteja, que pot ser qualsevol d'ells. Ho deixem en els termes en els que havem defensat, perquè lògicament qualsevol decisió que pugui ser d'increment de despesa ha de tenir el respaldo pressupostari, i demanaria que també s'inclogui una clàusula secloenda d'aquest conveni, en el qual aquest conveni és d'aplicació sempre que hi hagi el respaldo pressupostari que permeti aquesta despesa. I lògicament en aquest moment està fet en els càlculs de triennis pertinents i no podem en aquest plenari incrementar el que és unes retribucions que podria afectar a 3 de la totalitat dels treballadors, i per tant no ho passem a aprovació amb aquests termes. Vots a favor del conveni de personal de l'Ajuntament? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, idò, el primer conveni col·lectiu del personal laboral de l'Ajuntament de Petra. El 8è punt és aprovació de la dedicació exclusiva. Passarà a defensar-ho el portaveu de l'equip de govern. Sí, com tots sabeu, dia 13 de desembre de 2016 se va produir en aquest Ajuntament un canvi de badia i, per tant, fins en aquell moment, l'anterior balda, i ara primer tinent balda, sobre les femenies, cobrava la dedicació parcial d'un 75%, i amb efectes del dia següent, aquesta dedicació va passar en el Martí Sant Celoni, l'actual balda. Per tant, nosaltres demanem, hi va haver un decret de badia per qual s'assignava, la convalidació d'aquest decret de badia com a primer punt, i segona, també proposant l'aprovació d'una dedicació exclusiva d'un 100% a partir de data d'avui per el regidor del Partit Popular de l'equip de govern, per en Lluís Grimaud, que passarà a dedicar-se en exclusiva a les tasques de l'Ajuntament, malgrat això no vagi en prejudici o en detriment de les hores
que Arbada se dedicarà i continuarà dedicant a l'Ajuntament cada dia atenguent en seu horari a les oficines municipals. Per tant, sometem a aprovació aquests dos acords. Primer, la convalidació del decret de valdia del seu moment del 75% de la dedicació parcial del dia següent a les primer dia que ell va prendre possessió fins al dia d'avui i a partir d'aquest moment la dedicació exclusiva cap al regidor Lluís Grimalt Gual. Res més. Per part del grup més? Res a dir. Jo m'agradaria explicar el fet de que per jo és un gran honor el fet de saber-la. No escatimaré, com dic, el tema de dedicació. Hem pensat com a equip de govern que així guanyem un actiu més a l'hora de prestar servei a l'Ajuntament amb més disponibilitat horari. Som partidari de no professionalitzar la vida política i com a professional independent que som me vull seguir dedicant també a la meva professió. Tal vegada, a pesar de que fos legal el fet de que cobràs la dedicació exclusiva tant en el 100% com en el 75% com en el 50%, la paraula exclusiva se podria dur a mal entendre i com que vull seguir en la meva activitat privada de farmacèutic i d'administrador d'una societat mercantil, el que crec que un ha de saber quin és el límit. I aquest límit és més moral o personal que no legal. Però per això vaig proposar a l'equip de govern el fet de si qualcú volia fer-se càrrec i ajudar-me amb aquesta tasca. I per tant, duim a aprovació aquesta dedicació exclusiva que, com ha explicat el portaveu del grup de govern, jo he cobrat aquest 75% que en Salvador va deixar de cobrar el dia després que ell va saber-la, de cobrar fins avui, i a partir de demà l'escrivim en el 100% en el regidor de l'equip de govern. Vots a favor d'aquesta assignació de dedicació exclusiva? Vots en contra? Abstencions? Donant per aprovat aquest punt i passam en el nou punt, que és decret de valdia. Qualque cosa a comentar sobre el decret de valdia? No. Per part de l'equip de govern? Passam idò a interpel·lacions, prets i preguntes. El primer tinent de valda, en Salvador Femenies, vol prendre la paraula. Bé, jo prendre la paraula per donar una sèrie d'informació en el poble d'aquesta oposició de lo que és el tema de xarxa d'aigua potable municipal. En primer lloc, dir-vos que una de les prioritats més prioritats durant aquesta legislatura de part de l'equip de govern per part de l'equip de govern són la millora i el bon funcionament de l'il·luminat públic i la millora i l'assentament de la xarxa d'aigua potable del poble. Com tots sabeu, per començar, hi ha una falta de pressió a la zona de dalt del poble, en canvi a la zona de baix del poble hi ha un excés de pressió dins altres problemes. Tot això és degut a que la xarxa està totalment obsoleta i que hi falta molt de manteniment i conservació durant els darrers anys, també sobretot dins la zona del depòsit municipal. Les darreres dades d'extracció d'aigua del pou propietat de l'Ajuntament de devora l'unitat sanitària són de 850 a 900 mil litres per dia. Com se pot veure, són totalment desorbitades i això du a un consum excessiu d'electricitat, cloro i de més feines, de més de moltes hores de feina. S'han fet una mena de càlculs i l'equip de govern ha arribat a la conclusió de que les pèrdues per part de la xarxa d'aigua potable són de més d'un 50%. Això vol dir que se perden diàriament 450.000 litres que s'aturen i no s'aprofiten. Dins aquest càlcul d'extracció que se varen fer, mos sortien a rebot de 350 litres de consum per persona i dia. Per tant, són totalment inacceptables. Per això, l'equip de govern ha contractat una empresa anomenada Suez,
especialitzada en la recerca de fugues d'aigua per un cost de damunt d'uns 8.000 euros. Aquesta empresa desenvolupa una tècnica novedosa en la recerca de les fugues d'aigua a través d'una injecció de gas heli a dins la canalització. Com s'ha pogut veure aquests dies a dins el poble, hi ha una brigada d'homes amb una màquina que fan unes cates a davall de l'asfalt. La seva feina consisteix en connectar aquesta màquina dins les cates que han fetes i se comproven si surt o no surt aquest gas heli. Per tant, si surt vol dir que hi ha una fuga. Dir-vos que aquest gas és totalment innocu pel consum humà. De moment, i fins ara, aquesta brigada d'homes han trobat 18 fugues d'aigua. D'aquestes 18 fugues d'aigua, n'hi ha 3 que són molt greus i que estan localitzades i arreglades, que han estat a davant el parc infantil darrere les oficines municipals. Mireu la importància d'aquestes 3 fugues, que aquí han fet unes fotos. Ja vau veure aquí, que s'han fet aquí, de la gravetat de les fugues d'aigua. I això quin punt és? No, mentir, és que això no és cap punt. Dona una paraula. Bé, vols dir que mireu la gravetat d'aquestes fugues d'aigua, que el càlcul estimat és que se perden 125.000 litros en el dia. És a dir, que durant aquests darrers mesos que s'ha comptabilitzat s'han perdut 1.500.000 litros. Perquè mos facin la idea de la gravetat d'aquestes pèrdues, s'hauria pogut omplir la piscina municipal unes 25 vegades, sabent que hi caben dins la piscina municipal uns 600.000 litros. I això és una cosa molt grossa. Per tant, hem de fer un pensament i és de primera necessitat arreglar i millorar la xarxa municipal d'aigua. Des de l'equip de govern s'han pres les mesures que pertoquen per tal d'evitar totes les possibles molèsties i que els talls d'aigua durant el dia siguin els mínims. Com tots sabeu, hi ha prevista la construcció, com ha dit, d'un depòsit d'aigua de 400.000 litres dins del recinte de la unitat sanitària per tal d'evitar la manca de pressió i millorar el bon funcionament, així com la sectorització de la xarxa d'aigua pública en 3 zones del poble per tal d'evitar els talls d'aigua i fer, com ha dit en Miquel, el canvi de comptador d'aigua potable per electrònics. Ja per acabar, per ser breu, jo crec que de part de l'Ajuntament volem agrair a la brigada municipal i a les dues empreses de Petra, instal·lacions d'Esplà, d'en Sebastià Genovart i excavacions d'Antoni Rutort, per la seva professionalitat i disponibilitat a l'hora d'arreglar immediatament aquestes fugues d'aigua tan importants i perjudicials per als interessos del nostre poble. He acabat. No estàs d'acord? No, la portaveu del grup Mela, com a dir, no és un punt específic per a aquest plenari, però jo crec que sí que és bo que la gent sàpiga que la setmana que ve, segurament de manera programada, i segurament serà dimecres cap a migdia, a hora baixa, haurem d'aturar l'aigua en el poble, perquè aquestes dues persones que heu vist que se passegen pels carrers mos han marcat 18 fugues d'aigua. D'aquestes 18, només n'hem aturades 3 perquè varen detectar per la quantitat d'heli que sortia que eren molt grosses, com ha dit en són números. Per tant, el missatge a la població és nosaltres anem detectant les fugues, però mirant de concentrar, argretar i aturar l'aigua per tancar-les de manera més o manco programada, teníem pensat fer-ho els darrers dies que l'empresa sigui aquí, i això és dimecres i dijous de la setmana que ve. Per tant, avisarem a través de les xarxes socials si havent de fer en quina hora tenen l'aigua, però que la gent sàpi que la setmana que ve, dimecres, segur que hi haurà un tall d'aigua perquè, com a mínim, a les 9 del vespre d'avui mos queden 15 puestos allà on gratar, allà on mos marca que surt aigua. I més que res que la població sàpi que hi haurà aquest tall d'aigua. Qualque interpel·lació, prec o pregunta? Bé, sí, jo vos demanaria que si heu d'introduir aquests punts o aquestes explicacions, se posi sorda del dia, no dins l'apartat d'interpretacions i preguntes, perquè aquí ho marca molt clar i tu ets el vàlid i ets el que has de dirigir aquest plenari. Però el que ha passat en aquest moment no ha estat ben dirigit. Sí que vull
volia agrair, no sé com haver de posar, perquè vist que ja ha intervengut d'aquesta manera, jo també no és una interpel·lació i un prec una pregunta, però sí que vull agrair a tot el poble que fes possible el canvi de color polític en el govern i en el Consell de les Illes Balears, perquè gràcies a aquest canvi estan arribant obvers en els municipis i amb aquest municipi se podran fer obres d'aquesta envergadura. Sí que vos demanaria que en sort obvers que vos estan enviant aquestes tuberies que hi ha a vall de l'asfalt tenen 25 anys les que són noves. Per tant, és el moment de quan s'asfaltin carrers gratar i anar canviant les tuberies. Això sí que és un prec que vos faria que quan incorporeu obres d'asfalt, que supos que serà dins l'any que ve, poguéssiu incorporar els canvis de tuberia a tots els carrers que se vagin fent. Sí, jo... Per precisar... Bueno, jo m'agradaria, vist que... No, però per no entrar en un debat... No, és cap debat. No, Miquel, doncs només per contestar això i després si vols fas una interpel·lació o un prec o una pregunta. El tema del canvi en escola polític, he de dir que entenc que és un color polític semblant al mateix de les teves sigles que tu aquí defenses, però és important anar en el bessó de la qüestió. I no és el mateix... no trobar cap dos ben escalaix i trobar deutes que ve d'amortitzar, com va trobar el Partit Popular l'any 2011, quan va entrar en el Consell de Mallorca, que trobar 100 milions d'euros en els comptes del Consell Insular per poder repartir, com va trobar l'equip que actualment gestiona el Consell de Mallorca. No és el mateix trobar un Consell que rep menys dobbers de la comunitat autònoma que trobar un Consell que rep més dobbers com el que hi ha ara. I això ho diu la llei de finançament que se va aprovar en el Parlament de les Illes Balears la passada legislatura. I heu rebut aquests dos darrers anys un any 20 i pico de milions i l'altre costa 30 milions d'euros més per repartir en els diferents pobles d'aquesta illa. I també estaria bé, i a més si una hi fa feina dins d'aquesta administració, que seguís l'acte de les sessions a les quals se xerra de pressupost i no se fes aquesta demagogia barata que ha fet la portaveu del grup més. I que llegeixi a l'acte de sessions el que diu el portaveu de l'equip de govern del grup pertinent que gestiona el Consell de Mallorca, que reconeix les benevolències de la llei de finançaments encara en el darrer plenari de pressupost i que, per tant, és una feina que va fer l'anterior govern. És vera que reparteixen més del pes. Per què? Perquè en reben més via llei de finançament dels consells i jo te duré les actes en el pròxim plenari aquí de l'Ajuntament de Petra, ja que va estret, en el qual fa referència en Cosme Bonet, i el dic ara, en Cosme Bonet, que és qui gestiona els pressupostos del Consell de Mallorca, el duré aquí i el te llegiré textualment, i degut a que se va rebre una herència en dobbers en el banc i no de deutes. Per tant, passat en aquest punt, no sé si l'oposició té qualque altra interpel·lació, prec o pregunta que fer. No sé com l'he d'introduir. Això ha passat perquè s'ha duit un punt mal col·locat, interpel·lació, prec i pregunta. Jo no m'has d'explicar res ni vull res. Jo només deman que quan se facin obres se canviïn les tuberies en els dobbers que venen de la comunitat autònoma o del Consell de Mallorca. Totes les obres que s'han de fer en aquest moment són importants i nosaltres com a oposició sí que demanarem que se facin a la xarxa d'aigua, perquè és el gran problema que tenim aquí. I aquest problema s'ha vist arrossegant d'obres que no s'han invertit en aquests darrers 4 anys. Això m'és igual si es Consell pot invertir o no pot invertir. El problema havent rebut els municipis que no varen tenir dobbers. Per tant, sí que és necessari, i vull repetir, que totes les obres que se facin és important que se canviïn les tuberies, perquè només s'està perxeant quan se fan els arreglos d'aquí on hi ha la sortida d'aigua en aquest moment. Bé, jo crec que estem en la mateixa sintonia des del punt de vista que dels 4 projectes que duim a adjudicació, 3 fan referència en el tema de l'aigua i un altre deixa la possibilitat de futures inversions que necessitem fer, per exemple, les escoles B. Però nosaltres, de 4 projectes, 3 són d'aigua. I ha estat important el fet de clarificar que si el Consell en aquest moment té oxigen, és fruit d'una situació que ha rebut i que fa referència a la llei de finançament i en els 10 pes. Qualque altra interpel·lació, prec o pregunta per part de l'oposició, per part de l'equip de govern? Sí, jo vull fer un prec, en aquest cas general. No sé si
en el grup de l'oposició, perquè el grup de l'oposició estic segur que no hi té cap interès, que no ha mostrat cap interès en això, però sí, si ho vol traslladar en el govern, que és el mateix color polític vostre, per favor, silenci, per favor, que me deixi que passi la meva intervenció. Per favor, un moment de silenci. Demanaria un poc més d'educació, ja sé que és molt de demanar a una persona que va faltar d'això, però per favor que me deixés acabar la meva intervenció. Miquel, ves acabant. Volia dir que seria bé que se transmetés un prec, i és que aquest Ajuntament encara és acreedor d'una quantitat propera a 600.000 euros que mordeu el govern de la comunitat autònoma, del seu color polític, per una subvenció que va deixar perdre en el seu moment el grup del PSM. Aguent era un govern del PSOE i del PSM en el seu moment. Ara ens trobem i torna a veure un govern del PSOE i del PSM del mateix color polític, i per tant nosaltres seguim reclamant aquests 600.000 euros que la legislatura passada deien que el govern els devia, i que ara molt aniríem molt bé per canviar tota aquesta xarxa de tuberies que se troben en tan mal estat, no per dèficit d'inversions dels darrers 4 anys, sinó per una nova activitat i una nova inversió durant 20 anys. Durant 20 anys aquest Ajuntament ha estat recaudat aigua, el consum d'aigua de tots els petrers, i no s'ha reinvertit una sola pesseta en la xarxa d'aigua. S'han gastat en altres coses. I també voldria fer un altre prec en el govern, que ha repartit fa poc 30 milions d'euros teòricament per millorar les xarxes i les conduccions d'aigua i inversions relacionades amb el cicle de l'aigua, i que no ha subvencionat amb un sol euro a cap dels ajuntaments de les Illes Balears, com per exemple el de Petra, que ha de fer un esforç suplementari. Ara estan gastant 8.000 euros del nostre pressupost per detectar fuites d'aigua, perquè no han trobat la col·laboració del govern, perquè s'estimen més arreglar torres de defensa per Menorca. Suposo que per deuen trobar que després de la sequera que han tingut no és necessari posar en mort. Per tant, faria un prec perquè se tingués un... Anem acabant. No pido la palabra. Un segon, va acabant el portavoz. Va acabant el portavoz, per favor, Miquel. Ja acabat. El secretari ha demanat la paraula. El punto de interpelaciones, ruegos y preguntas es una parte de la sesión plenaria que está dedicada al control de la oposición hacia el equipo de gobierno, y no es para otro tipo de asuntos que deben tener su propio pleno. Es decir, una parte de la sesión plenaria se debe dedicar a que la oposición controle al equipo de gobierno. Entonces son ellos los que tienen que hacer interpelaciones, ruegos y preguntas, y no el equipo de gobierno. Y los tenientes de alcalde pueden tener la delegación por parte del alcalde si quieren explicar algo libremente, porque el alcalde puede intervenir en cualquier momento de la sesión. Es que hay que dedicar una parte de la sesión a que la oposición controle al equipo de gobierno, y esta parte se ha dedicado porque cuando han acabado los miembros de la oposición, que han dicho que no tenían ninguna otra interpelación, ningún ruego ni ninguna pregunta, la parte que se dedica en esta sesión, en las sesiones ordinarias, al control del equipo de gobierno, sería escritos y solicitudes que no aparecen en el orden del día, decretos de alcaldía que no han utilizado este punto para hacer este control al gobierno, y solo queda interpelaciones, ruegos y preguntas. Entonces, en este punto deben hacer su papel de control. Y se les ha dado el papel de control, y ellos, cuando han acabado, después he dado la palabra al regidor. Sí, pero este punto es para ellos, para que ellos lo utilicen. Acabado el décimo punto, acabado el décimo punto. Quiero decir que no es para el equipo de gobierno, sino que es para que ellos interpelen, rueguen y pregunten al equipo de gobierno, vale. Y el equipo de gobierno responde a lo que le interpelan, ruegan o preguntan. Y el alcalde en cualquier momento puede hacer uso de la palabra. A efectos de ordenar el debate, porque es el presidente de la sesión. Vale. Dit això, i passam en el públic, ja que no hi ha més precs i preguntes, per si hi ha qualque prec o pregunta que fer. No hagi cap prec ni pregunta, s'aixeca la sessió, i només una darrera informació, que és que a partir del dia 14 de febrer començaran les reformes a el que és l'unitat bàsica de salut de cada metge. S'ha arribat a un acord en la Conselleria de Sanitat i en el Servei de Salut per tal de reformar el centre sanitari. Durant un mes o dos passaran consulta a cases monges del que ha de ser el centre de nit, perquè és l'instal·lació que han trobat més adient. Ho dic, a efectes informatius, perquè la gent ho sapi, ho informarem, feien comptes, intentar fer-ho antes, però per problemes informàtics no se podrà fer fins dia 14.
Ens informarem la setmana que ve, però perquè la gent ja ho comenci a saber. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies. Ja l'he dit aixecada antes. Martí, és que... No, la sessió... Has de controlar, Martí.